En aquest nou vídeo que avui us presento, analitzarem la Constitució espanyola de l'any 1978. Però primer de tot, abans de començar, anem a definir, a explicar què és una Constitució. Doncs mireu, la Constitució és el que s'anomena la llei de lleis, la llei fonamental d'un país, en la que trobem els drets i els deures dels ciutadans i alhora també trobem el sistema de poder, el sistema de govern amb el que s'organitza aquest estat. Doncs vinga, anem a començar. Després de les eleccions generals del 15 de juny de l'any 1977, de les que hem parlat en el vídeo anterior, es va iniciar l'elaboració d'una Constitució democràtica per a Espanya. La redacció d'aquesta Constitució va iniciar la política de consens, de la qual també n'hem parlat en el vídeo anterior, que consistia en resoldre els problemes més importants del país i construir la nova democràcia mitjançant la negociació i l'acord entre tots els partits polítics. A més, aquesta Constitució també era progressista, progressista, tot i que amb matisos, perquè aquesta Constitució tenia una certa ambigüitat, perquè l'havien d'acceptar tant la gent d'esquerra com la gent de la dreta o de la ultradreta. L'elaboració d'aquesta Constitució es va encarregar a una comissió que estava formada per diputats de tots els partits polítics que en aquell moment tenien representació a les Corts. Del partit en el govern, o sigui de UCD, de Unión de Centro Democrático, el partit d'Alfonso Suárez, del president del govern, hi havia 3 representants, que eren Miguel Herrero de Miñón, José Pedro Pérez Llorca i Gabriel Cisneros. De la resta de partits polítics només hi havia un representant, un diputat. Mireu, del PSOE hi havia Gregorio Peces Barba, del Partit Comunista Espanyol i del PSUC, del Partit Socialista Unificat de Catalunya, hi havia el català Jordi Soletura, de Alianza Popular, hi havia Manuel Fraga Iribarne, i de Convergència i Unió, de CiU, que s'anomenava la minoria catalana, hi havia Miquel Roca i Junyent. Penseu, important, que els catalans de Convergència, aquesta minoria catalana, eren la 5a força política al Congrés dels Diputats amb 5 escons. Aquesta redacció, que s'havia iniciat el juny de l'any 1977, es va allargar fins al mes d'octubre del 1978. Seguint aquesta política de consens que us he dit abans, el text de la Constitució s'havia d'aprovar a les Corts. Mireu, al Congrés dels Diputats la van aprovar 325 diputats dels 345 vots que es van emetre. Va tenir per això 6 vots en contra i van ser els d'Alianza Popular, el partit de Manuel Fraga Iribarne. Alhora, en el Senat, dels 239 votants que hi havia, la van votar a favor, la van aprovar 226 senadors. Bé, finalment, la Constitució espanyola de 1978 va ser ratificada, que vol dir confirmada, aprovada, pels ciutadans espanyols en referèndum el 6 de desembre de 1978, amb una clara victòria del sí del 87% dels vots. Dit d'una altra manera, el 58% del cens electoral va votar que sí. Mireu que us he dit la paraula referèndum. Un referèndum és una consulta o una votació que fa el poble, o sigui popular, per aprovar o no, depèn del resultat, doncs una llei o algun altre assumpte important.
Bé, i fixeu-vos que aquest referèndum es va celebrar el 6 de desembre de l'any 1978. Us ho dic així com a cosa curiosa, com a anecdòtica. Aquest dia, doncs, cada any és festiu a tot Espanya perquè se celebra el dia de la Constitució espanyola, el dia que Espanya doncs, es va convertir en un estat democràtic, per dir-ho d'alguna manera. Ojo, anem a fer un aclariment perquè s'ha mitificat molt aquell referèndum de l'any 78. Heu de pensar que la gent d'esquerra tenia la sensació que la reforma democràtica que necessitava Espanya havia fracassat perquè era massa feble, poc progressista. En canvi, la gent de dreta, els exfranquistes, creien que la Constitució era tot el contrari, que era massa progressista i que havia fet masses concessions socials i nacionals, perquè es va descentralitzar l'Estat i van aparèixer les autonomies, com veurem tot seguit, que ara us explicaré. La Constitució espanyola definia i defineix, perquè han passat més de 40 anys, avui que és 2022, doncs han passat 44 anys i encara hi ha la mateixa Constitució. Fet aquesta puntualització, doncs la Constitució definia Espanya com un estat social i democràtic de dret. Però què vol dir això? Doncs mireu, estat social significa que els poders públics tenen l'obligació de defensar el benestar dels seus ciutadans. Democràtic perquè el poder s'exerceix amb la participació dels ciutadans mitjançant el sufragi, o sigui, el dret a votar. I finalment, de dret significa que tots els poders han d'estar subjectes al compliment de la llei. Anem a veure i a resumir una miqueta quines són les característiques d'aquesta Constitució. Doncs mireu, a Espanya s'organitza en una monarquia parlamentària, en la que el rei té bàsicament funcions representatives i simbòliques. El títol de rei és vitalici, que vol dir que dura tota la vida, mentre el rei visqui, a no ser que decideixi abdicar abans, com va ser el cas de Joan Carles I, l'actual rei emèrit, i hereditari, que vol dir que el rei no es vota, no s'escull, sinó que el títol passa de pares a fills. Segon punt. La sobirania resideix en el poble, o sigui, hi ha sobirania nacional. Recordeu el tema de la il·lustració, quan us vaig explicar l'antic règim i després la il·lustració? Recordeu qui era Jean-Jacques Rousseau? Aquell il·lustrat del segle XVIII que amb el seu llibre del contracte social parlava de que el poble, els ciutadans havien de tenir la sobirania. Bé, doncs els ciutadans han d'exercir aquesta sobirania, aquest poder, en el seu país mitjançant el vot, o sigui, el sufragi, que ha de ser universal. I què significa això? Doncs que totes les persones, siguin dones, homes, rics, pobres, religiosos, ateus, el que sigui, doncs tots els ciutadans espanyols majors de 18 anys tenen dret a votar. I el dret és el mateix per tothom. La Constitució també diu que Espanya és un estat no confessional, o també es pot dir aconfessional. Això significa que l'Estat no reconeix cap religió oficial, a diferència de l'època franquista, en la que la religió cristiana catòlica era la religió oficial. Però, ojo, una cosa, no heu de confondre estat no confessional o estat aconfessional amb estat laic. No és el mateix, no són sinònims. Mireu, en un estat laic, l'Estat no té res a veure amb cap religió. En canvi, en un estat no confessional, com és Espanya, doncs l'Estat diu que no professa cap religió de manera oficial, però hi ha un però,
estableix acords o sufraga, o sigui, li paga les despeses en aquesta religió. Per posar-vos un exemple, perquè ho entengueu, a Espanya l'Església Catòlica no paga l'IBI dels seus edificis, l'impost sobre el béns immobles, i pot rebre, a més, donacions dels ciutadans a través de la declaració de la renda. Quan tu fas la declaració de la renda pots marcar una casella en la qual pots donar part dels teus impostos a l'Església Catòlica. La Constitució reconeix tot un seguit de drets fonamentals i llibertats dels ciutadans. Per exemple, no existeix la pena de mort, que sí que hi era durant l'època franquista. Reconeix la igualtat de totes les persones davant de la llei, defensa també la llibertat d'expressió, entre moltes altres, la llibertat d'associació, moltes altres. Alhora, hi ha un altre conjunt de drets que són els anomenats drets socials i econòmics. Els més importants, per exemple, són el dret a l'educació i el dret a la sanitat pública i gratuïta. Però també tenim el dret al treball, el dret a l'habitatge digne, etc. Bé, i anem a un altre punt. Com es divideix el poder a Espanya? Doncs recordeu aquell altre il·lustrat també del segle XVIII, el baró de Montesquieu, que l'any 1748 havia escrit aquell llibre titulat L'esperit de les lleis? Doncs Montesquieu havia ideat, havia explicat aquesta divisió de poders. Bé, doncs és la divisió que existeix en els països democràtics. Mireu, el poder es divideix en tres: el poder legislatiu, el poder executiu i el poder judicial. Bé, en el cas d'Espanya, el poder legislatiu, recordeu, són aquelles persones que el que fan són les lleis, que legislen, que escriuen les lleis. En el cas d'Espanya, el poder legislatiu recau en mans de les Corts. I alhora les Corts a Espanya són bicamerals. Això significa que hi ha dues càmeres. Per una banda tenim el Congrés dels Diputats i per una altra banda tenim el Senat. El Congrés dels Diputats és el nom característic que Espanya té al Parlament, és el Parlament espanyol, que està format per 350 diputats. I que, com ja us he dit, són les persones que són escollides en sufragi universal per als ciutadans i que en ells recau a fer les lleis. El Senat, alhora, és la cambra de representació territorial. Ara us explicaria més coses del Senat, però no és el cas. Bé, per una altra banda tenim el poder executiu. El poder executiu, tal com diu el seu nom, són les persones que executen les lleis. I què vol dir això? Doncs vol dir que fan complir les lleis. En aquest cas, el poder executiu a Espanya és el govern. I qui forma el govern? Doncs el govern està format per el president del govern, que alhora ha estat escollit per al Congrés dels Diputats, i també està format per als ministres. President i ministres formen el govern, el poder executiu. I finalment tenim el poder judicial, que s'encarrega de jutjar i de sancionar, de castigar aquelles persones que no compleixen les lleis. El formen els tribunals de justícia, els jutges. Bé, doncs aquí distingirem. Per una banda, hi ha el Consell General del Poder Judicial. També hi ha el Tribunal Suprem. I després els tribunals ordinaris, els que estan escampats per tota la geografia espanyola. Són els tres tipus més importants que podem distingir. Però alhora també hi ha el Tribunal Constitucional, que és un òrgan independent i que el que fa és vetllar perquè les lleis estiguin d'acord amb la Constitució espanyola.
Bé, i arribem a l'últim punt, que és la organització territorial, com s'organitza Espanya. I la Constitució determinava que Espanya s'havia d'organitzar en municipis, en províncies i, finalment, en comunitats autònomes. Bé, mireu, aquesta organització territorial va ser un punt molt complicat i calent en l'elaboració d'aquesta Constitució, perquè, mireu, per una banda s'havia de contentar, de fer contents els partits nacionalistes, bascos i catalans. Recordeu que els nacionalistes de Convergència i Unió eren la cinquena força política al Congrés dels Diputats des de les eleccions de l'any 1977. Bé, doncs també alhora s'havia de contentar els sectors més immobilistes, més de dretes, més franquistes, diríem, que eren partidaris de la indivisibilitat d'Espanya. Recordeu aquell lema franquista de una grande i libre, i sobretot això de una, sobretot. Bé, doncs la solució a la que arriben és fer d'Espanya un estat autonòmic, o sigui, un estat de les autonomies. I què vol dir això? Com havia de ser Espanya? Com és Espanya? Doncs l'estat ha de ser indissoluble. La Constitució diu que Espanya és un estat unitari, no federal, no és una federació d'estats. Però tot i que sigui un estat unitari, alhora la Constitució fixa que ha de ser un estat descentralitzat. Significa que cada territori té un cert grau de poder per governar-se amb les seves pròpies lleis i les seves pròpies institucions. Cada comunitat autònoma té el seu propi Parlament, el seu propi govern, format per un president i uns consellers, i el seu propi estatut. En un proper vídeo parlarem precisament de la nostra, de l'autonomia catalana restablerta en aquesta etapa de la transició, i parlarem del Parlament de Catalunya, del nostre govern, que és la Generalitat de Catalunya, i del nostre Estatut d'Autonomia. Bé, doncs, us espero en el proper vídeo. Moltes gràcies per seguir els meus vídeos i espero que us ajudin molt. Fins a la propera!